donem pas o sigui, comencem el webinar d'avui, que és Prompts en el programa Fisiopic. Aquest és el darrer webinar d'un cicle de webinars que, com sabeu, hem fet sobretot centrat en les temàtiques que són fruit de la vostra cartera de serveis. I llavors, una mica per concloure que tot aquest cicle de webinars fem aquest de l'eina Prompts, que, com sabeu, és una eina que tots tenim disponible a l'ECAPGES i que promovem des de l'atenció primària. És una eina que promovem per tal de poder avaluar, que, com sabeu, que hem prioritzat tot el... que ara us explicarem, que ara us explicarem tot el que ja sabeu i que en cada webinar hem vist, hem prioritzat tots els qüestionaris, perdoneu, per valorar i per veure l'impacte en salut de les nostres intervencions. Llavors, si em passes, sisplau, a la Xavier. El dia d'avui està distribuït de la següent manera, que ara ho veureu. En una primera part tenim el Xavier Surís i el Xavier Alzar. El Xavier Surís farà una petita introducció sobre tot el tema dels prompts i el valor que té aquesta implementació. Després, el Xavier Alzar agafarà tota la part pràctica de què vol dir aquesta eina i tots els aspectes pràctics de com fer ús de l'eina. Llavors, aquí sí que farem una presentació força extensa per conèixer-la bé, tots aquells que, si l'heu utilitzat, per aprofundir una miqueta més i aquells que no heu pogut utilitzar-la per conèixer-la i per poder fer-la servir, per promoure el seu ús. I després tindrem una darrera part enfocada a veure els principals resultats en salut fruit d'aquests prompts o aquestes enquestes que esteu omplint i que ja esteu, o que els pacients, les persones estan omplint, quins resultats estem veient, que són força bons i que també volíem compartir amb vosaltres. I després també, com sabeu, a través del Q&A, que teniu a baix a la vostra pantalla, podeu anar posant si teniu alguna pregunta o algun dubte i després al final disposarem també d'un temps, uns 15-20 minuts, per poder respondre a tots aquells dubtes que tingueu. Llavors, això, feu com sempre tota la secció de preguntes que tingueu a través d'aquí i després anirem gestionant les preguntes. I també ho recollirem tot en un document de fax que també tindreu disponible, com sempre, aquesta presentació, així com la relació de dubtes a l'espai de Moodle, que tots teniu accés. I res, sense més, dono pas ja al Xavier Surís. Hola, bon dia. Gràcies, Estela. Jo faré una presentació molt ràpida a forma d'introducció per posar en context una mica el que són els prompts i el valor que tenen, el que ens poden, diguem-ne, que donar a nosaltres a l'hora de fer la valoració de les intervencions que estem fent. Avui en dia es parla molt del que és el valor o el valor afegit, el valor en les intervencions, com hem de valorar quin valor tenen les intervencions que fem en l'àmbit de salut, sigui quin sigui l'àmbit, i una mica aquesta fórmula és el que definiria que és el valor d'una intervenció sanitària, que són els resultats pel pacient dividides pel cost pel sistema. Clar, evidentment, el que busquem són que els resultats pel pacient siguin el màxim de beneficiosos o d'eficients possibles al mínim cost possible, perquè així, evidentment, continuem tenint més recursos per invertir en salut. Aquest valor es mesuraria de tres maneres diferents. Un és a través dels resultats centrats en la persona. Els resultats centrats en la persona, que ja veureu que tenen diferents dimensions i no només es tracta de millorar el que serien els signes o les coses que posem nosaltres mesurar d'alguna forma objectiva, ara en parlarem, sinó, sobretot, vol dir aconseguir millories que siguin significatives des del punt de vista del pacient. Realment que el pacient intueixi que aquella intervenció, que aquell tractament realment li ha estat positiu o li ha estat beneficiós per la seva salut.
no? I aquí, evidentment, doncs hi ha moltes dimensions que es poden mesurar. Evidentment, controlar la tensió arterial o que la glicèmia estigui millor és un objectiu terapèutic, segur, però si el pacient diabètic o el pacient hipertens no intueix que aquella milloria de la seva glicèmia o aquella milloria de la seva hipertensió li repercuteix en el seu estat de salut d'alguna manera, el valor que té aquesta intervenció és menor que si el pacient realment intueix que aquella intervenció li està beneficiant la seva salut, no? Després hi ha l'eficiència en l'ús de recursos, el que hem dit abans, no? És intentar no fer intervencions que siguin innecessàries o que tinguin poc benefici, per tant, eliminar aquelles intervencions que no afegeixin valor a la salut i aconseguir aquells resultats amb els recursos adequats. No vol dir amb pocs recursos, sinó amb els recursos que siguin adequats per obtenir el màxim de valor possible. I després hi ha un tercer component que és l'equitat, no? L'equitat i la sostenibilitat. No? Garantir que aquestes intervencions que són efectives es facin i es reparteixin i que els recursos es reparteixin d'una forma justa entre la població i que, a més, que aquesta inversió sigui sostenible al llarg del temps, perquè per molt eficient que sigui, si és insostenible, al final el resultat serà un fracàs segur. No? Fixeu-vos que quan parlem de valor, amb aquestes tres components, no hi ha cap manera d'analitzar si estem afegint valor sense mesurar diferents components. No? Què hem de mesurar? Hem de mesurar l'equitat en la repartició d'aquests recursos, hem de mesurar costos, però sobretot hem de mesurar resultats. No? Si no tenim una mesura de resultats, nosaltres no podem saber si realment una intervenció ens està afegint valor o no. I aquí els resultats els hem de mesurar a través d'aquest tipus de mesures. No? I ara en parlarem una mica doncs, de quines són les mesures que ens ajuden a veure si realment una intervenció té valor. Em sembla que, Xavier, tens el d'això per passar. Per tant, les dades, fixeu-vos, no podem mesurar el valor de les intervencions sense tenir dades. Sense dades no podem saber res. Endavant. Abans parlàvem una mica de les dades, no? que poden ser reportades pels professionals sanitaris, pels clínics, o poden ser reportades pels pacients. No? Fixeu-vos, hi ha mesures objectives que poden ser aportades pels clínics, no? Com, jo què sé, la saturació d'oxigen, el grau de mobilitat, no? La força mesurada a través de dinamometria. Això és el que en diem CROMS, amb C, i la C és de clínic, no? Això és un acrònim anglès que vol dir Clinician Reported Outcome Measures, mesures de resultat reportades pels clínics. Aquí som nosaltres, els clínics, vosaltres, qui fa aquestes mesures, no? I les registra. Pots registrar una saturació d'oxigen, una força a través d'un dinamòmetre, pots mesurar un grau de mobilitat. Això és molt important, evidentment, que és importantíssim, això, no? Però això no recull quina és la perspectiva del pacient, no? Quina és la sensació del pacient. Per tant, aquestes mesures mesuren més els signes, però per mesurar els símptomes ens calen d'altres, no? Que són aquestes, que és el propi pacient el que ens diu. No? Aquestes són les mesures reportades per pacients i n'hi ha de dos tipus. No? Els que en diem els PROMs, que són el que parlarem avui, bàsicament, que són resultats en salut reportats pels pacients, no? I el que diem els PREMs. Els PREMs ve de la E d'experiència. Aquí no reporta tant els resultats en salut, sinó reporta quina ha estat la seva experiència a través del procés de la seva atenció mèdica. Si l'han tractat bé, si l'han escoltat, si està satisfet. És més com una mesura de satisfacció que no pas com una mesura de salut. Val? Totes aquestes mesures són importants, però avui ens referirem específicament a aquestes dels PROMs. I jo crec que aquí cal dir, a més, que amb les intervencions que estem fent i que esteu fent vosaltres, tenim poques mesures de signes o poques mesures clíniques i, en canvi, tenim molts PROMs. És molt difícil un pacient amb dolor lumbar tenir una dada objectiva, no? Que no sigui a través de l'experiència del pacient. No estem parlant de la hipertensió, no estem parlant de la glicèmia o no estem parlant d'un marcador tumoral, que són relativament fàcils d'obtenir a través de dades clíniques o analítiques. No? Aquí estem parlant de dolor crònic, estem parlant d'afectació de la qualitat de vida, no? D'aquestes persones, i aquí si no tenim PROMs no podem
no podem mesurar. Endavant. Aleshores, una mica els PROMs que mesuren, doncs l'estat de salut, bàsicament, la qualitat de vida, l'afectació que té el pacient, com respon a un tractament, sempre des de la seva perspectiva. I serveixen per moltes coses, entre altres, per entendre quina és la condició clínica del pacient. No és el mateix tenir una escala de dolor de 9 que tenir-la de 4. Hi ha una diferència, no? Avaluar l'impacte de les intervencions, tant positius com negatius, no? Fer un abans i després i mirar si realment aquella sensació, aquella intuïció del pacient ha canviat abans i després d'una intervenció. Fixeu-vos, per la millora de les decisions compartides, no? Tu quan li dius a un pacient que tu en un grup de pacients previs amb la seva patologia has estat mesurant els resultats i tens bons resultats, que la intervenció aquella que li ofereixes a aquell pacient amb la teva experiència i amb les teves dades reportades, més del 50% dels pacients milloraran si segueixen aquest grup. Això és una eina molt potent per guanyar adherència amb el pacient. Per tant, fixeu-vos, també serveix per convèncer el pacient que aquella intervenció li pot ser eficaç. I l'altre, que és molt important també, que al final ajuda els gestors a prendre decisions sobre amb què s'ha d'impartir o no. Si tenim una intervenció que la tenim mesurada i ens està donant bons resultats des de la perspectiva del pacient, és molt més probable que els gestors i que els polítics es decideixin a continuar invertint en allò, perquè allò els hi aporta valor. Si no tenim aquests resultats, és possible que diguin, no, mira, doncs jo això, com no sé com funciona, mira, invertirem en una altra cosa que ja sé que funciona bé i, per tant, allà invertiré més. Per tant, és important fins i tot des del punt de vista dels gestors. Vosaltres, evidentment, apliqueu aquests prompts amb l'avaluació de les intervencions grupals o amb l'avaluació de les intervencions individuals. Tenen algunes limitacions, evidentment, no són tan objectius, evidentment, com els CROMs, perquè, per exemple, poden estar influïts per factors personals, subjectius, com, per exemple, les expectatives del pacient. Em sembla que ja és l'última, si em passes. Només un exemple de 3 tipus de prompts que es podrien classificar en 3 tipus. Uns molt genèrics. Coneixeu molt bé l'Euroqual, que és un prompt de qualitat de vida. Els genèrics mesuren bàsicament l'estat general de salut, la qualitat de vida, i ens serveixen molt per comparar com afecten, per exemple, diferents malalties a la salut. Quina diferència entre l'afectació de salut que provoca un mal d'esquena o que provoca, per exemple, un dolor d'espatlla. Aquí podem comparar fins i tot malalties i veure quines d'elles afecten més la qualitat de vida. Els específics de malaltia també en coneixeu, evidentment, perquè els utilitzeu, com el WOMAC o l'SPADI, ens permeten avaluar molt concretament una condició clínica, una malaltia molt, molt concreta i establir també millores prèvies o posteriors a una intervenció en malalties més concretes. I després hi ha d'altres que són algunes mesures més específiques de símptomes, com per exemple el dolor, la fatiga. Coneixeu segur que l'escala neurològica visual del dolor, l'escala de fatiga. Hi ha altres que poden servir per diferents malalties. Qualsevol malaltia que provoqui dolor es pot mesurar a través d'un VAS o qualsevol malaltia que provoqui fatiga. Aquests serien els 3 tipus de prompts, si els coneixeu. I res més per la meva part. Ara dono pas al Xavier Alzaga, que ja entra en matèria, realment, explicar l'eina Prompts del GES i solucionar-vos dubtes molt, molt específics que pugueu tenir amb la utilització d'aquesta eina. Endavant, i gràcies. Molt bé. Bon dia. El principal objectiu meu serà donar a conèixer el funcionament de tots els circuits de l'eina de prompts del GES i anunciar-vos alguns resultats que portem acumulats d'activitat de prompts. Prompts. L'eina de prompts del GES, de l'Historial Electrònic de Salut, és un mòdul, és com una peça del GES, és com una aplicació que s'ha fet amb l'objectiu que sigui una peça transversal perquè l'utilitzi qualsevol centre del Siscat, de tal manera que hi ha prompts, ja s'han integrat ECAP, s'han integrat als hospitals que són SAP Argos, que són tots els de l'ICS més alguns que no són ICS,
I després hem fet també la integració amb l'antic visor d'història clínica compartida, que ara es diu visor GES, d'acord? Tot això ja està integrat a aquesta eina. Es poden utilitzar des del sistema d'informació d'origen. Què fan els prompts? Els prompts, aquesta eina, aquest mòdul, permet des del sistema d'informació, diguem, origen, prescriure prompts a la meva salut d'un pacient. De tal manera que el pacient, quan contesta aquest qüestionari des de la meva salut, els resultats retornen a l'eina de prompts i retorna al sistema d'informació, diguem, d'origen que està integrat a l'eina de prompts. El que és l'eina de prompts té, diguem, 3 seccions principals. Una, que és prompts del pacient, que aquí és on es pot revisar tots els prompts que se li han prescrit a un determinat pacient. Després està la secció pròpiament dita de la prescripció, que ja la veurem. I també hi ha una secció de prompts del professional. Aquí el professional pot revisar tots els prompts que ha fet a qualsevol persona, no a un pacient, sinó a tots els pacients que ha prescrit un prompt. Per exemple, aquesta és la integració de SAP Argos. Aquí és la pàgina inicial de SAP Argos i aquí al quadrant inferior esquerre s'ha integrat l'eina de prompts. A partir d'aquí, tu vas clicar aquí, entres ja dins l'eina de prompts. A C3, a la barra lateral esquerra, ja podeu observar que hi ha una icona que és prompts, de tal manera que quan la cliques, la pantalla desapareix, la història clínica compartida de tota la vida desapareix i s'incrusta l'eina de prompts. En aquest cas, de prompts del professional, del pacient, perdó. I aquesta és la integració en ECAP. A ECAP veieu que quan entreu a intel·ligència activa a través d'un pacient, hi ha un botó que diu prompts, de tal manera que al clicar-lo marxes de CAP i entres dintre de l'eina de l'aplicatiu de prompts. De prompts d'un pacient, en aquest cas, perquè hem entrat a través d'un pacient. I aquí en aquesta pàgina inicial el que es mostra és el llistat de prompts que hem prescrit a aquest pacient. De tal manera que es veieu el nom del qüestionari, el professional, el resultat, la data de resposta, l'estat, si està revisat o no, etc. Veieu que a l'esquerra alguns tenen una creu. Això vol dir que d'aquest prompt s'ha prescrit més d'una vegada. És a dir, si cliquem la creu, es desplegaran tants prompts com hagin prescrit d'aquest prompt. D'acord? Després, si quan la majoria de prompts tenen un resultat, una puntuació, si hi ha més d'una puntuació, aquí es dona l'opció, amb aquest cursor, de mostrar, si hi ha més d'un resultat, mostrar tots els resultats. D'acord? Aquí, en aquesta icona, es pot visualitzar el qüestionari respost pel pacient. Tant les preguntes com les respostes, com la puntuació, etc. Aquí hi ha un submenú on es pot anul·lar un prompt, prescriure, emplenar, modificar prescripció, enviar recordatoris, si es considera. I per últim, aquí hi ha una fletxeta que al desplegar-la es mostra una targeta, diguem, més ampliada del resultat d'aquest prompt. Teniu els resultats igualment, però a més teniu la interpretació del resultat, les dates de prescripció, d'enviament, de resposta, de revisió, el professional, etc. És una fitxa més ampliada del resultat. Com veieu, els resultats venen associats a colors. El color blanc vol dir normal o lleu, normal. El color aquest mig ataronjat seria un resultat moderadament patològic i el vermell, evidentment, és ja patològic clarament. Molt bé, aquí, de forma predeterminada, quan es carrega la pàgina de prompts del pacient,
es mostren els prompts amb un llistat. Però que sapigueu que també hi ha l'opció de veure-ho en forma de cronograma. De tal manera que a la primera columna es veuran els resultats més recents i cap a la dreta, cronològicament, la resta de resultats. Ara anem ja a prescriure. Anem a fer l'acció de prescriure. Llavors, el prescriure un prompt es va a aquesta pàgina on fixeu-vos que la pestanya predeterminada són els qüestionaris més utilitzats per mi. Perquè si el professional, per exemple, només utilitza 3 o 4 prompts, perquè sempre els tingui visibles, que no els hagi d'anar a buscar. Però que també es pot fer una cerca oberta al catàleg de tots els prompts que hi ha ara, que són 49, amb un cercador i allà trobar el prompt que es consideri que s'ha de prescriure. Per exemple, anem a prescriure a l'Eurocool, d'acord? Llavors, al clicar sobre el nom del prompt, s'obre una finestra emergent de prescripció. Fixeu-vos que aquí a baix a la dreta hi ha l'opció de prescriure i l'opció de plenar. L'opció de prescriure és quan vols prescriure el prompt a la meva salut. És a dir, quan es clica a prescriure, automàticament i de forma síncrona, el qüestionari marxa a la meva salut d'aquest pacient. L'altra opció, que és la d'emplenar, és si en determinades circumstàncies al professional, en comptes de prescriure a la meva salut, li interessa registrar-ho ell a la consulta, teniu l'opció d'emplenar. Anem a prescriure. Surt una pantalla d'acceptació, que en aquest mateix moment i de forma automàtica, i si el pacient ho té activat a la meva salut, les notificacions, al pacient li arriba un SMS i un correu electrònic notificant-li que té disponible un qüestionari per respondre a la meva salut, amb un link que porta a la meva salut, aquí s'ha de loguejar, evidentment, i aquí ens trobem els qüestionaris de salut que estan per respondre i els respostos. En aquest cas, l'Eurocool està en segona posició perquè l'Audit C que ja s'havia prescrit és més antic i per això es posa el primer. És una manera d'avisar que abans que el que t'han prescrit ara en recorda-te'n que tens l'Audit C pendent. Nosaltres hem prescrit l'Eurocool, anem a fer-lo, realitzar qüestionari i comença, normalment hi ha una petita literal d'introducció i comença a aparèixer les preguntes. Cada pregunta sempre serà una pantalla. Això està, dissenyat perquè el pacient pugui respondre des del mòbil. Llavors jo clico una resposta, següent, clico resposta, següent, resposta, següent, resposta, següent, resposta, següent. Aquí em diu que veuré una escala numerada del 0 al 100 i he de dir quina és la millor salut que em pugui imaginar en aquest moment. De tal manera que es mostra aquesta escala visual, que tu la mous on tu decideixes i aquí et diu el valor que té on has deixat la boleta. I aquesta és l'última pregunta. Aquí s'envia el qüestionari i de forma automàtica tot el que són els resultats, interpretacions, etc., van a l'eina, tornen a l'eina de prompts i d'allà al sistema d'informació origen que estigui integrat a prompts. I aquí el trobem. El que acabem de fer és el que el primer apareix, amb els 5 resultats, cada un amb el seu color. Aquest és el número de l'escala que hem assenyalat, de l'escala visual. I aquí, si cliquem aquesta fletxeta, ens trobem una targeta amb ampliació de tots els resultats. Aquí tenim totes les interpretacions, resultats,
dates, etc. És com una taula de resum. Vale, però imagineu-vos que per al motiu que sigui el professional decideix registrar-lo a la consulta. Vale? Llavors té l'opció d'emplenar i s'obre el mateix formulari, exactament el mateix formulari, però en format, diguem, IS3, format GES, que precisament ara ha canviat de disseny i és un disseny més blanquet, més transparent, més netet, diguem. Vale. També sapigueu que aquí hi ha una prescripció predeterminada que la data d'enviament és el dia actual i que la data de caducitat és al cap de 30 dies. Això està predeterminat. De totes maneres, en aquest calendari podeu fer el canvi de configuració que vulgueu. També podeu afegir una nova prescripció amb les dates que vosaltres considereu, etc. I després hi ha una altra opció que també pot ser interessant, que és la de programar un prompt recurrent, periòdic. De tal manera que tu, de forma diària, setmanal o mensual, escollint cada una de les opcions, pots prescriure de forma que quedi ja automàticament configurat perquè a aquell pacient li arribi a la meva salut un cop al mes o un cop cada 3 mesos, la periodicitat que tu has configurat. Vale. I l'últim que us volia comentar és que, com veieu aquí a dalt, està prompts del professional, perquè ara estem a prompts d'un ciutadà. Veiem els prompts només d'aquest ciutadà. A prompts del professional és una pàgina molt igual que l'altra, però que aquí es poden revisar tots els prompts que he fet a tots els pacients que he prescrit. Aquí està el nom del pacient, el nom del qüestionari, l'estat, el resultat, etc. I les mateixes funcionalitats que prompts del pacient. Una cosa que heu de tenir present és que per entrar a prompts d'un pacient, a part d'aquesta icona de prompts, també es pot fer cridant, primer buscant la variable associada a aquest prompt i en aquesta creu se t'obre la prescripció ja directament d'aquest prompt. Per últim, 4 dades. Actualment, el repositori de prompts que tenim és de 49. I aquest repositori, evidentment, és transversal, és per tothom. Qualsevol professional que entra a prompts pot prescriure qualsevol dels 49 prompts que estan al catàleg. I així serà sempre. O sigui, nosaltres anirem fent prompts i aquí en aquest catàleg estaran tots els prompts. 4 dades d'activitat acumulada des que van començar aquest projecte. Hi ha hagut més d'1.200.000 qüestionaris prescrits, dels quals gairebé 1 milió s'han rebut resposta. S'han prescrit a vora 700.000 pacients diferents, prompts. Han participat més de 13.000 professionals diferents prescrivint prompts. La tassa total de respostes és d'un 78% i d'aquest 78%, gairebé un 10% és la tassa de respostes des de la meva salut. 4 números perquè veieu una mica com estan les coses. Aquí està els 15 EAPs amb més prescripcions ordenats. Perquè veieu més o menys com pirà la cosa. La mitjana per EAP és de 3.285 prescrits, la mitjana, en aquest temps que ha passat. I en quant als prompts, aquí teniu els 15 prompts més prescrits, dels 49 que hi ha, els 15 més prescrits, que com podreu comprovar, molts són els vostres. Els que utilitzeu més vosaltres, el Roland Morris, el Spidey,
l'Algoma, segurament Europool, esteu en el top 15 de proms més prescrits. I crec que ja està. O sigui, si voleu fer preguntes, dubtes, endavant. Em deixo de compartir. Val, Xavier, si vols fem preguntes o si vols, com el meu també és ràpid, fem un petit repàs al tema de les dades. I després ja comencem, que hi ha unes quantes preguntes. Ha de venir la Mireia perquè funcioni. Llavors, us presentem principals dades que tenim, sobretot enfocat al tema dels proms i resultats en salut, però primer farem un repàs d'algun indicador provenent de Longview, del CISAP, més de procés, per situar una miqueta com estem. Llavors, l'impacte més gran que hem vist arrel de la incorporació en general vostra i dels rèbits i de dietistes, dels roles que diem, és l'increment de tota la part de grupal comunitària i així també de prescripció social. I com veieu en aquesta gràfica és una evolució de l'activitat tant comunitària i grupal. La línia taronja és l'activitat comunitària i la línia blava és l'activitat grupal. En general, qualsevol activitat grupal a tots els equips d'atenció primària, l'evolució era aquesta, la blava era la grupal. Després arriba la pandèmia, baixa, i aquí és quan s'incorporen rèbits i dietistes, que clarament l'impacte ha sigut en l'augment de les activitats comunitàries i amb la vostra incorporació, amb la incorporació dels fisios, clarament hi ha hagut un repunt, una corba molt exponencial de l'activitat grupal. Llavors, si hi ha com a números globals, això és des del 2018 fins ara al gener del 2025, i després dades del darrer any, que són aquestes que veieu a la vostra dreta, s'han fet 22.000... No he tocat res, no sé què passat. S'han fet 22.106 activitats grupals, 21.416 activitats comunitàries i s'ha arribat a un total de 262.560 persones participants en alguna activitat grupal. És a dir, això és el 42 per 1.000 persones ateses via grupal a Catalunya. Per tant, l'impacte és prou rellevant. Llavors, ara ja focalitzant-nos en la vostra activitat, en l'activitat dels fisios, aquí en el gràfic que teniu aquí podeu veure el perfil de població que esteu atenent. Per exemple, el gruix, diguéssim, és la població amb el gest de columna que ha passat per vosaltres, que són 119.439 persones. I així podeu veure tot el que són objectius de la vostra cartera de serveis. El segon seria amb dolor d'espatlla, les gonàlgies, coxàlgies, etc. Llavors, què heu fet? Aquest darrer any ha fet 15.000 activitats, una proporció menor, com és lògica, amb comunitàries, i 113.000 participants en grup, que això representa l'1,80% de la població que s'atenen a la població atesa de l'equip. I en total, la part aquesta, el número de la dreta, diguéssim, és qualsevol persona que heu atès, sigui grupal o sigui mitjançant alguna visita de valoració, etc., han passat per vosaltres 211.000 persones, que representa el 3,36% de la població atesa tant visita o grupal o visita i grupal. D'acord? O sigui, és una dada realment bastant molt bona. Llavors, com a dades també que són prou rellevants en comparació, si posem en valor la vostra feina, seria de totes les grupals que es fan a l'atenció primària, el 72% les heu realitzat vosaltres, el 72% de totes les grupals residents a Catalunya. I també, no prou rellevant també, un 25% de tot heu participat de les activitats comunitàries que realitzen a Catalunya. I això que us deia, el 3,36% de les persones ateses
Catalunya han passat per vosaltres, per la visió PIC. Després, aquí tindríem una visió per regió sanitària, també són dades molt homogènies. Això és el percentatge d'usuaris atesos que passen per la grupal, tant liderada com participant pel fisio, per una visió per regió sanitària. Veieu que la diferència entre regions és molt petita. Vull dir que aquí sembla molt, però els números són força petits, del 2,42 al Pirineu, també és una regió més petita, Terres de l'Ebre, 2,21, etc. Són bastant homogènies. I també com a una foto de com tenim el percentatge de població atesa per vosaltres, que ja tenim uns primers resultats que milloren aquesta qualitat de vida. Un cop han fet un grup, se'ls ha passat un test pre, un test pro, quins són els que estem millorant, quin percentatge estem millorant. I aquí teniu la mitjana, és la línia vermella, que és un 43,91% de la població està millorant, o sigui que estem parlant de la meitat de persones, i també tenim visió per regió sanitària. I així això parteix dels indicadors que teniu a l'OMVIU, és a dir, cadascú de vosaltres podeu mirar a l'OMVIU també com esteu vosaltres, també en relació a la mitjana, per exemple, i una miqueta per anar treballant en aquestes millores. Després, així com fem més focus en indicadors pròpiament dit de resultats, que són els resultats d'aquests prompts que estem parlant i d'això que volem promoure i potenciar més. El primer fa referència a la població atesa, qualsevol població atesa que passa per un grup, per vosaltres. Sabeu que l'Eurocall és el prompt que és com el fil conductor de tota la població que teniu. Qualsevol grupal està prioritzat en l'Eurocall. Llavors, per tant, també en base a això és el prompt més prescrit i el prompt que més omple la gent o que més ajudeu a omplir vosaltres, amb 9.485 usuaris que ho han respost, pre i post. Tot i així, si ens recordem la dada d'abans, de població que passa per vosaltres, és bastant més elevada. Això vol dir que perdem gent pel camí, com és normal, o gent que deixa el grup, gent que no l'omple, gent que no es pot, que no l'acaba tenint aquesta dada. Però de les dades que tenim, que no són menors, tenim que quasi la meitat de persones estan millorant amb els seus resultats de qualitat de vida. Aquí teniu l'evolució des que comencem a tenir aquestes dades, que és de desembre del 23 fins ara al març del 25. Veieu una miqueta l'evolució de com han anat pujant aquesta millora en resultats. Quan més resultats tenim, quan més omplim aquests prompts, o promovem des de les nostres consultes, promovem l'ús dels prompts, més usuaris i més resultats i més orientació podem fer a les nostres intervencions, com deia el Xavier abans. Un altre que també és força utilitzat és l'indicador de la població atesa per dolor lumbar amb majoria del 10% del test Roland-Morris. Pre i post és com abans. Aquí són dades de resultats en salut d'una grupal pre, tenim el valor pre i tenim el valor postgrup. Tenim 2.565 usuaris i llavors aquí també tenim resultats molt bons, com més de la meitat de la població que es beneficia d'aquest grup estan millorant en el seu dolor, el test que valora. I després tenim també l'altre, la població amb dolor cervical. Aquí hi ha menys usuaris, també són grups menys freqüents, però també els resultats, i quan passeu aquest resultat, també tenim resultats amb més de la meitat de millores, un 58% amb el test del Norwood Park. I el mateix amb l'ESPAT, amb la població amb dolor d'espatlla, també aquí es redueix una miqueta més, també va en funció dels grups que es fan amb aquests grupals més específiques, però aquí també tenim resultats boníssims, que són més de la meitat. Aquí el 63% de la població que s'ha beneficiat d'un grup, que ha participat d'un grup que ha fet que li heu valorat el després i post, han millorat amb el seu dolor d'espatlla. Per tant,
creiem que són resultats molt bons i us animem a això, no? Ara començarem amb els dubtes, que he vist que amb el Boi en ell heu anat preguntant coses, però abans volíem això, fer un apunt amb aquests bons resultats que esteu tenint, no? De resultats en salut en base a aquests prompts, a aquestes enquestes i posar en valor tota aquesta feina que feu, perquè això és molt important, com deia el Xavi, per després poder justificar de més necessitat o més recursos, si hi hagués la possibilitat. Això és molt important, disposar d'aquests resultats per poder tenir aquesta possibilitat. No sé si Xavi Surís vols portar alguna coseta o crec que ja... No, gràcies. No, jo donaria pas ja a les preguntes, que en tenim moltes, són 35. Sí, hi ha unes quantes, sí. Jo he estat revisant i crec que van molt dirigides al Xavier Alzaga, bàsicament, perquè són preguntes molt tècniques sobre alguns dubtes que tenen o alguns problemes que es troben a l'hora d'implementar aquests prompts, i són bàsicament totes. Si vols et vaig llegint, Xavier. Mira, per accedir a prompts només es pot fer a través de la intel·ligència activa d'un pacient? És la primera pregunta. Entenc que poden fer per la intel·ligència activa o no? De cap. Està silenciat, Xavier. Perdó. Es pot entrar per la icona de prompts que us he ensenyat, d'intel·ligència activa. També es pot entrar afegint la variable d'intel·ligència activa a la barra de l'esquerra. Llavors us trobareu una creu que ja fent sobre la creu també s'obrirà la prescripció d'aquell prompt. I una tercera via, que clar, no ho he explicat tot, és si voleu anar directament a prompts del professional, no a prompts d'un pacient, sinó revisar tots els prompts que jo he fet a tots els pacients, a la pàgina principal de CAP, on està l'agenda, a dalt hi ha un triangle d'alertes. Si cliqueu allà, us apareixerà una nova pantalla que a dalt, a la dreta, també posa prompts. Però en aquest cas entres a prompts del professional, no d'un pacient. Ho estàs fent fora d'un pacient. Aquestes són les 3 fórmules per entrar a l'eina de prompts. I en aquells casos que vosaltres, per lo que sigui, no teniu ECAP o esteu en un lloc que no hi ha ECAP i que no pugueu entrar a l'eina de prompts, sempre no oblideu que teniu el recurs de la història clínica compartida, que a la barra lateral esquerra hi ha una icona de prompts, que en aquest cas només podreu entrar a prompts d'aquell pacient, perquè, clar, història clínica compartida entres a un pacient. Aquestes són les 4, portes d'entrada que us podeu trobar a mà. Perfecte. Llavors, també diuen, és el mateix emplenar nosaltres el qüestionari des de prompts que des de formularis IS3, salut mental, posa? IS3, entenc que és des dels formularis de IS3. No, s'ha d'entrar, si és un prompt, s'ha d'entrar per l'eina de prompts, perquè si entres per formularis de salut mental, estàs fora de prompts. O sigui que la meva recomanació perquè compti com un prompt a l'hora de les dades i tot això, entreu a prompts i empleneu-lo des d'allà, amb el botó emplenar en comptes de preescriure. D'acord. Després comenten, no deixa emplenar els qüestionaris amb una data anterior a la del mateix dia que es registra a prompts. Ens anirà molt bé pels pacients amb els quals hem de passar les escales a paper i després traspassar-la, si és possible habilitar això. Si sóc capaç d'adjuntar un arxiu al xat, és que jo, disculpeu, però... Si no, Xavier, com enviarem els fax, si vols ens ho envies i ja els hi fem arribar. Mireu, hi ha un truc, a veure, no és molt fàcil, o sigui, no és una cosa de clic, clic, clic i ja està, però hi ha la possibilitat de fer aquesta data, configurar-la vosaltres. Jo tinc un document amb una xuleta que explica com es fa i explica pas a pas el que has de fer per canviar la data d'aquell qüestionari.
Per què? Perquè els formularis GES, que en realitat estem parlant de formularis IS3, només permeten guardar a la data que es finalitza. No es pot després canviar la data. Però hi ha un truquillo que es pot fer manualment, que és aquesta xuleta que us enviaré, que us farà arribar a Estela. Perfecte, Vale? sí, sí. Si teniu qualsevol dubte, després m'ho comenteu, però vamos, és molt senzill, Vull dir, és bastant clarificador el que s'ha de fer. Perfecte. Sí, després et passarem les preguntes i llavors en aquella ja ens ho poses al truquillo. Vale, llavors, quan el pacient veu el qüestionari a la pantalla del seu telèfon, la resposta és d'una pregunta del qüestionari. Si veu totes les opcions de resposta possibles o ha de fer scroll? Ha de fer scroll les que són de més de 4 respostes. Vale. Les més llargues llavors s'ha de fer. Sí. Vale, llavors l'Eulàlia diu: hi ha molts pacients que em diuen que la interfície de mòbil dona problemes per respondre als prompts, que no poden clicar la casella de següent resposta. Si sabeu d'alguna incidència relacionada amb això o depèn de mòbils o... Alguna cosa d'aquestes ens ha arribat, però no hem trobat cap raó per que passi. Precisament aquest matí he estat parlant amb una tècnica d'una cosa similar a aquesta i que ella no podia reproduir el que deia un pacient que va dir al novembre. No ho sabem. Llavors, en aquests casos, què podem recomanar? Home, en aquell cas d'un pacient com no li cauran 50 prompts, li caurà un de tant en tant. Si pot fer l'esforç de fer-lo via web a través del PC o portàtil o una tauleta, millor que fer-lo des del mòbil si té problemes amb el mòbil, que normalment no ha d'haver cap problema. D'acord. Vale, llavors, diu en quin moment i per què queda marcada la casella revisat. En quin moment? Quan... Sí, queda marcada la casella revisat. Dos moments. Un, si és un prompt prescrit a la meva salut, quan rep el professional els resultats, ha de fer el check, perquè l'ha d'obrir i ha de fer el check. Si és un prompt que ha registrat el professional, en comptes de prescriure'l, ha fet emplenar ell mateix, el check ja automàticament es posa, perquè com ja l'estàs registrant, ja l'estàs revisant. Queda com revisat, diguem, automàticament. Perfecte. Després diu, nosaltres passem les escales al principi i al final del grup. Per prescriure les escales al final seria fent una nova prescripció? Sí? És una nova o és allò de... perquè he vist el tema del periòdic? A veure, com vulgueu, o feu una nova prescripció o la deixeu ja programada des de l'inici. Però, home, com són dos, jo tiraria amb una nova prescripció, no sé, O en el moment de fer la primera, com es pot afegir una nova prescripció, canviar les dates i ja està. Vale. Llavors, una altra relacionada amb recordatoris que reben les persones, que diu que a vegades reben constantment, fins i tot han respost al prompt i encara estan rebent recordatoris. Sí, si això us consta. Sí. Això és una incidència que s'ha resolt, en teoria, que s'ha resolt, que es disparaven les notificacions sense voler. I sapigueu que de forma predeterminada, i així està fet, el pacient rep una notificació al cap de 7 dies de prescripció, als 15 dies i 4 dies abans de que caduqui. Aquestes 3 notificacions és automàtic. El professional, a més, pot afegir altres recordatoris, però nosaltres hem establert aquests i sobretot el més important és l'últim, que és 4 dies abans de que caduqui. Vale. És la pregunta que tothom et fem. Quan estaran els prompts grupals per enviar grupals? Quan estarà disponible? Això si teniu alguna previsió.
Aquesta pregunta és difícil. O sigui, és una funcionalitat que tenim en ment i que està en backlog, que nosaltres diem, o sigui, és una funcionalitat que es farà. Passi el que passi, caigui qui caigui. Es farà segur, ¿vale? I serà una prescripció que nosaltres diem que és col·lectiva. És a dir, el professorat podrà escollir des del seu sistema d'informació origen al col·lectiu de pacients que vol prescriure aquest PROM, enviarà aquesta sol·licitud i no s'haurà de preocupar, perquè la resta ho farà PROMS. Tot el que és l'eina PROMS, aquest evolutiu, ja el tenim desenvolupat, està a pre. Per què està a pre i no està a PROM? Perquè ara falta que, clar, el llistat de pacients no el pot confeccionar PROMS, l'ha de confeccionar el sistema d'informació origen. CAP, SAPARGOS, etc. I aquesta part és la que és complicadeta. Per què? Perquè ara ECAP, ja sabeu que evolutius en ECAP ja no es fan gairebé, perquè tot es reserva per nou GES, per nou historial electrònic de salut. O sigui que a ECAP serà difícil que es faci. SAPARGOS és una altra història i van per su compte i no sé com ho van. Llavors, s'ha trobat que el que es farà és fer una funcionalitat dintre els GES perquè ho pugui fer tothom. El que passa és que aquesta funcionalitat està pendent d'una altra funcionalitat que s'ha de desenvolupar. Fins que aquesta nova funcionalitat estigui desenvolupada, no es podrà fer aquest correctiu de poder, diguem, escollir la llista de... No tenim previsions, però la cosa pinta un poquito larga. Larga vol dir que a finals d'any. Si ho tindrem, també això serà una bona notícia i esperada, perquè donarà molt de temps. Sí, no, i a més és que això ho està demanant molta altra gent. Els col·lectius que més ho demanen són els fisios, els RERE i els dietistes, evidentment, perquè treballen en grups. Perquè treballen en grups. Però és que ara ha sorgit la necessitat que l'Organització de Trasplantaments de Catalunya es vol ficar a PROMS i vol fer prescripció massiva a tots els trasplantats. I llavors, clar, ells també ho necessiten. Són prioritats, també van apareixent altres. D'acord. Després, es posible que en ECAP nos aparezca si el paciente lo ha respondido sin tener que entrar a PROMS. En ECAP, bueno, ECAP GES, la pantalla que no acabo d'entendre la pregunta. Digo, es posible que en ECAP aparezca la respuesta, ¿no? Como que el paciente ha respondido al PROM sin tener que entrar en PROMS. Sí, perquè es queda la variable d'intel·ligència activa. No cal que entris a PROMS. Si la tens a variable de la intel·ligència activa, allà va a parar, es volca i es deixa el resultat. Perfecte, llavors sí. Després, els resultats que envia el pacient amb un PROMS prescrit es volquen a la graella de la intel·ligència. Això és el mateix, perdoneu. Sí, això és volquen, això ja està expost. Després, respecte als recordatoris, a vegades em surt un missatge d'error, segurament que us consta a vosaltres, diu error, la relació entre el codi del centre i el codi d'UP no és correcta. Si ja esteu en via de solució d'això, aquest error. Sí, a mi em sona que va arribar aquesta incidència i es va resoldre. Si algú de vosaltres encara us sortiu, que facin captura de pantalla i us ho enviïn, també per mirar de resoldre. Millor al SAU, O al SAU, això ja és cosa del SAU. Sí. Doncs llavors el SAU. Saps què passa? Que el SAU ara ha canviat una mica la forma de gestionar les incidències i s'han convertit com en la central d'incidències. I llavors ells, des d'allà, envien la incidència al grup resolutor específic. Perfecte. Perquè així està tot més centralitzat. Perfecte. Doncs feu un missatge al SAU. Sovint els PROMs no es volquen a l'ECAP, diu. Quan entres al PROM sí que estan contestats. Es veu que algú no acaba de... Això sí que m'havia arribat també,
i sí que estem mirant, hem fet una incidència al SAU i, bueno, si detectem alguna cosa, doncs ja farem algun missatge a tothom per avisar, perquè això sí que ens havia arribat i, de fet, ja hem fet alguna incidència al SAU d'això, relacionada Però amb això. quan us passi això, feu una prova, que és un truquillo. Vosaltres, quan esteu en intel·ligència activa, la pestanya predeterminada que està, diguem, activa, és una pestanya que es diu seguiment. Vale? Si aneu més a la dreta, veureu que hi ha una pestanya que posa resum. Vale? Si cliqueu a la pestanya resum, us apareixerà una icona a l'esquerra, a dalt, de color, però no me'n recordo, que és com una rodoneta, que és per actualitzar. Li dones a actualitzar. I després, a la dreta, a prop de la pestanya resum, a la dreta, apareix un xec de color verd. O sigui, primer feu actualitzar i després el xec verd. I moltes vegades llavors sí que es deixa els resultats. Proveu de fer-ho. D'acord, que és el de refrescar pantalla, no? Era això. Sí, Vale, però tot i s'ha així d'anar es veu... a la Vale, pestanya resum, A la pestanya vale, resum. vale, si ens pot, bueno, quan fem el fax, si de cas fem això, no? Fem ens passes la captura de pantalla i amb les També indicacions i tinc així la que xuleta, tothom també ho tinc tingui la clar. xuleta feta. Perfecte. Xavier, una Vale. pregunta. Diuen si podem passar el contacte del SAU. El SAU ha passat a Atom. Quin contacte els Sí, hem de en passar? realitat és Atom. Vale. Vale. És a dir, el d'assistència, no? Sí. Diguéssim, assistència @atom o no? És aquest? atom.gencat.cat? El que passa que com estan en transició i tota la gent encara no sap que, diguem, l'eina definitiva és l'Atom, vale? S'ha fet un període de transició que els que entren al SAU ho gestionen juntament amb Atom. Per això he dit SAU per no liar la gent. Però és veritat, el nou gestor d'incidències a partir d'ara és Atom. Inclús a nosaltres ens han instal·lat a l'ordinador, jo tinc a l'escriptori, una aplicació que és Atom, que se m'obre l'aplicació i allà puc introduir una incidència, sense tenir que enviar un correu ni res. Sí, més Això àgil. rapidíssims, rapidíssims. T'obren la incidència, te fan el seguiment, si necessiten anar a algú et posen en contacte amb tu, són molt eficaços. Sí, però tenim el problema que moltes de les entitats no són GenCat o X i llavors no ho tenen. Per això se'ls ha d'enviar l'adreça, però ja està gestionat. Gràcies. Vale. Vale, llavors, una pregunta més relacionada amb la clínica, no? De com hem de gestionar persones grans que tenen dificultat per accedir o entendre a aquests prompts, no? Per contestar i demés. I diu, si fem el test directament i afegim manualment el resultat numèric, té el mateix valor. Entenc? Bueno, a nivell... A veure, no té el mateix valor perquè no l'ha contestat el pacient solet, que és com s'ha de fer. Però clar, si jo em trobo amb gent gran que veig que els serà un soponcio obrir la meva salut i no s'aclarirà
Vale, l'Eulàlia diu, a vegades el PROM està respost correctament però no es vol que ICAP. Vale, llavors això té relació amb el mateix, el que has dit. El mateix, és el mateix. Rebreu la xuleta. Perfecte. Hi ha pacients que diuen que el mòbil no poden respondre. Vale, diu que hi ha pacients que diuen que el mòbil no poden respondre al PROM, que els hi queda com en espera i no s'obre. Això també és el de la incidència amb els mòbils, no? Clar, és que depèn de quina connexió tingui. Clar, és que clar, No sabem. si una persona té una connexió en un mòbil que no és ni 3G, clar, sense connexió això no xuta. Ha de ser una Vale. bona connexió. Per això jo, en general, recomano, si un pacient amb el mòbil té molts problemes, com són poc proms els que haurà de contestar la seva vida, vull dir que tampoc és una cosa d'allò, ostres, que jo recomano que ho facin des de l'ordinador, des d'un portàtil, des d'una tauleta, però que tingui connexió wifi en casa. Vale, llavors aquí diu, a més, si hi hagués la possibilitat de veure si estan contestats, amb una petita icona que sortís en el llistat del grup a cada un dels usuaris i així quan estigués respost canviés de color verd, per exemple, podríem entrar ja sabent que s'ha contestat i no tenir que entrar un a un. Vale, això té a veure amb el grupal, no? Entenc, Sí. que és el que s'ha de desenvolupar. Vale. A veure, diu aquí només a tall informatiu, diu que quasi tots els pacients verbalitzen que tenen dubtes al contestar el PROM perquè els símptomes varien molt segons els dies i no saben què contestar. Tendeixen a posar el resultat més dolent. No els sembla útil aquest format de qüestionari. Vale, això no sé si té a veure amb algun qüestionari concret o no. Bueno, home, això sí, no. Tots aquests qüestionaris estan validats internacionalment, estandarditzats i és el millor que s'ha pogut fer. Nosaltres amb això no podem incidir. Després, a vegades els qüestionaris són plecs del PROM, no es vol canviar, és el mateix, s'ha de fer manualment. Vale. Si fem els qüestionaris inicials i els 2 mesos als finals, no? Si, per exemple, en un grup d'una sessió setmanal, en quins mesos compten les dades? Em refereixo que els mesos que finalitzem grups, aquestes dades pugen i hi ha mesos que no hi ha valors de finalització. Bueno, això a l'indicador, en la descripció de l'indicador sí que surt a la ventana, no? A la finestra de temps que valora el PROM. Ja s'ha deixat un marge prou ample com per agafar si hi ha una mica de retard en les respostes. Això sí que si entreu en els indicadors hi ha la definició del numerador denominador i quin tall de temps s'estan avaluant aquests PROMs. Respostos, això sí que està definit en l'indicador. Després, això ja està. Vale, aquest 10% de milloria en el resultat de PROMs coincideix amb el MIC del PROM o és un 10% estandarditzat per defecte? Vale, això suposo que té a veure amb l'indicador la millora del 10%, no, Xavier? No sé si saps. Sí. Sí, de fet, una mica el que vam fer va ser, abans que era una revisió bibliogràfica, no, sobre això que és el MIC, que és el mínim canvi significatiu, no? De fet, clar, quan parles de canvis, pots parlar de canvis o estadístics o de canvis que realment siguin significatius pels pacients, no? Quan tens tantes dades com les que tenim, els canvis estadístics serien molt fàcils d'obtenir, perquè amb tantes dades un mínim canvi pot tenir un significat estadístic, no? Per això ens vam basar més en el canvi clínicament significatiu, no? Amb això, evidentment, hi ha molta bibliografia per cada patologia i no només per cada patologia, sinó per cada símptoma. Fins dins, per exemple, de l'artrosi, a vegades el canvi significatiu amb dolor i amb rigidesa és una miqueta diferent i no és el mateix, per exemple, amb una intervenció com és una pròtesi de genoll, com una intervenció farmacològica, com una intervenció de fisioteràpia, no? Per tant, ja és difícil, no, establir un canvi clínic ben significatiu per a una intervenció grupal. Aleshores, el que vam fer és que, com totes més o menys estaven al voltant del 10%,
els canvis clínicament significatius amb aquestes patologies, vam adoptar aquesta estratègia d'utilitzar una cosa fàcil, que és dir que a partir d'un 10% de millora respecte al basal, consideràvem que hi havia una milloria clínicament significativa. Havíem de pujar un tall i vam agafar aquest 10% perquè bàsicament totes les mesures estaven al voltant d'aquest 10%. Igual que diem que un empitjorament de més d'un 10%, que també tenim dades respecte a això, vol dir que aquesta patologia ha empitjorat. No us hem ensenyat dades, però també tenim dades, evidentment, dels pacients que empitjoren, que és un percentatge molt inferior, però que també sempre hi ha un percentatge de pacients que empitjora, tant en qualitat de vida com en mesures funcionals. Per tant, aquest 10% sí que fa referència als canvis clínicament significatius, més o menys recollits de la literatura. D'acord. Després hi ha preguntat referència al WOMAC, no? Això aniran evolucionant els indicadors de resultat, s'han d'anar evolucionant. Llavors disposarem de més indicadors i valorarem també tenir dels altres qüestionaris que emplenem. Espera, estic repassant perquè algunes ja han sigut respostes. Algú diu, pot repetir, si us plau, això ho rebreu tots en el fax ben explicat i amb pantallazos per poder entendre bé tota l'explicació que s'ha fet avui. Diu aquí què vol dir el requadre de revisat dins el PROM? És necessari que surti en verd? Home, és una forma d'indicar-te que està revisat, que l'has mirat i que has mirat les preguntes i les respostes. Sí, respecte d'aquesta següent, Estela, de l'SPPB, evidentment, és això que comentava abans, no és un PROM pròpiament dit, perquè no és una mesura que pugui contestar el pacient. És una mesura que ha de fer sempre el professional. És una mesura que utilitzem, que ara esteu utilitzant amb el grup de fragilitat, que és una bateria, no? I que s'han de fer una sèrie de proves amb aquest pacient, uns tests, i per tant no està lligat a l'eina PROMS del GES. Entenc que el que comenta el Nil de que s'ha d'omplir per intel·ligència activa, igual que el HandGrip, jo crec que deu anar així. Jo no utilitzo aquest mitjà, però suposo que sí, però no a través de l'eina PROMS perquè no es pot prescriure, el pacient no el pot contestar individualment, sinó que és un test que sempre l'ha de fer el professional. És el Short Physical Performance Battery. Després l'Andrea comenta que els van explicar que s'omplissin des de formularis, no? Des del principi que ho fan així, que potser això pot fer variar les gràfiques, en principi no hauria de ser, no, Xavi? Perquè els resultats dels indicadors agafen qualsevol via d'introducció, no? Que això sí que és així. Per tant, no hauria d'influir en el resultat dels indicadors. Sí que des del CISAC, quan es construeix un indicador, la informació es busca des de qualsevol via, si és via de la meva salut, va parar tota a una mateixa taula, per dir-ho d'alguna manera, un mateix repositori, tot, si és des de CAP, GES o PROM, i no hauria d'influir. Això no hauria de donar diferències. Diu, quan hi ha un error, no és possible corregir-lo ni eliminar cap formulari? Si algú s'ha equivocat, no, no? No. Una vegada finalitzat no es pot corregir. El que sí que pots és, a mig camí, desar-lo, guardar-lo, i llavors tornar-lo a obrir i fer alguna modificació. Però si l'has finalitzat, no es pot canviar. Després que necessiten el truquillo, això sí que... 2 truquillos. Els truquillos varis que farem? Són 2 truquillos. El truquillo de canviar la data d'un formulari a intel·ligència activa i el truquillo per reveure les dades que no s'han volcat a intel·ligència activa. Llavors, si omplim els qüestionaris, els omplim a través de la pestanya dels formularis, perdoneu, que això és el mateix.
Vale, una persona diu, em trobo que a vegades faig emplenar PROM en lloc de prescriure i de tota manera el pacient rep el PROM prescrit a la meva salut. Sí, és el comportament normal, que això és important que ho sapigueu, és el comportament normal d'un PROM. És a dir, quan un PROM, el professional l'emplena ell, el registra ell, en el seu dia, com es va decidir que són dades del pacient, o sigui, el qüestionari que respon un pacient són dades del pacient i, per tant, han de ser dades visibles a la meva salut. Per tant, quan registreu un PROM vosaltres des de la consulta, li arribarà el qüestionari respost al pacient. Ell no sabrà res, perquè no li arribarà notificació ni res. El que passa és que si entra a qüestionaris de salut, el veurà. Però ja veurà les seves respostes, oi? Les seves Ja veurà les respostes. respostes, perfecte. Clar. Vale. Molt bé. Diu, no podríem rebre un avís de que han contestat els prompts? En pacients que els contesten tard ens aniria molt bé per poder fer un check, no? I, bueno, suposo que s'entra on has dit, no?, de prompts professionals que t'ensenya tota la relació dels que estan pendents, els que estan, no? És la manera. On us he dit que heu d'entrar a prompts del professional, que és a la pantalla de l'agenda, a dalt, alertes, que són una pantalla amb una icona de prompts. Si allà hi ha algun prompt que s'ha contestat fa poc, allà sortirà. Tens 4 prompts que s'han contestat a la mateixa icona. Sí? M'explico o no? Sí, però Vale. bueno, si no després, com et passarem les preguntes, ja, però sí, crec que sí, que és entès. Vale, i a més estan dient que sí. Però bueno, de totes maneres, amb les preguntes ho acabem de deixar ben clar. Vale, l'idioma dels qüestionaris està en majoria en castellà. Bueno, això té a veure amb la validació dels qüestionaris, que és el que està validat i acceptat és en l'idioma que hi ha, no? I per introduir-lo. Si no, una validació és molt llarga, no? Entenc que traduir al català, que s'està fent en molts casos, no? Però és un procés lent i... No, la nostra intenció és que tots els prompts que només estan en castellà, tots acabin sent traduïts al català. El que passa que el procés de traducció d'un qüestionari que té copyright, que té drets d'autor, és molt tediós. És un procés molt llarg. S'ha de seguir una metodologia que es diu metodologia eSport, que s'ha de fer una traducció, 2 traduccions independents, buscar la consensuada, després fer una harmonització cultural, després fer una retrotraducció a la llengua original, això ho han de validar experts, és un procés molt llarg. I ho estem fent, el que passa que anem a la velocitat que anem. Encara així, ara crec que a l'últim recompte el 48% dels prompts, 48, estan en català. 48 no, 68. No, 68. El 68 dels prompts que estan ara disponibles al catàleg, el 68 estan en català. Perfecte. Vale, hi ha diverses persones que comenten això que no es grava amb la intel·ligència activa. Bueno, això, amb això que comentes ja que ho comproven i si no, la incidència, s'hauria de fer l'incidència. Vale. Diu, no veig el triangle de la pàgina d'inici de CAP per accedir als prompts dels professionals directament. Si ho podeu ensenyar. Bueno, no sé si ho pots ensenyar ara i si no, fem el pantalla. Sí, comparteixo. Tenim uns minutets encara. És que tinc tantes controls i tal que no puc. No ho vull. Vale, jo estic ara a la pàgina d'agenda i on has de clicar és alertes clíniques. Aquí.
i veieu que aquí apareix una icona que es diu prompts i que em diu que tinc 2 prompts que han respost i que jo no he revisat. Llavors cliques a prompts i t'apareix prompts del professional, que són tots els prompts que jo he fet com a professional a tots els pacients, a qualsevol pacient que li hagi prescrit un prompt. Veieu aquí que ciutadà és diferent. Aquí està el nom del qüestionari, si està revisat o no el curs, els resultats, si l'he revisat o no, etc. És a dir, a la pantalla de l'agenda del dia, clicar alertes clíniques. Perfecte. Vale? Després, referència al SPPB, sí que la Laura Noguera i la Sara comenten que sí que hi està, que es pot afegir des de la intel·ligència activa. Sí. I alguna que té a veure amb els indicadors, que és si hi ha manera de saber el percentatge d'usuaris atesos mitjançant grupal liderada pel FISIO en valoració d'un prompt concret, segurament acabarem tenint, s'ha de valorar i s'ha de parlar amb el CISAP, de fer això, de fer per grups. Això sí que ho mirarem també, ho hem de valorar. Després, comentar, no depèn només de la connexió dels mòbils, sovint la plataforma també va lenta, que això també sí que són incidències que ja han arribat anteriorment, que la plataforma va una mica lenta, que no es carreguen els qüestionaris bé o de la manera així ràpida que desitjaríem. Heu de tenir present que en aquesta moguda dels prompts intervenen 5 plataformes diferents que s'han de comunicar, que és prompts, ECAP, història clínica compartida, servidor terminològic, que és on està el catàleg de prompts, i la meva salut. Són 5 plataformes independents que s'han de comunicar. Llavors, és bastant habitual que algun pas de comunicació en determinat moment pugui fallar. Estem revisant-ho tot. Estem fent correccions sense parar. Estem quasi cada mes pujant correctius per corregir aquest detall. O sigui, tingueu una mica de paciència perquè tot això millorarà. El que passa que és complicat perquè són 5 plataformes diferents, que cada tècnica ha de fer coses diferents, i ho anem fent a poc, de forma sincronitzada, i anem pujant petits correctius per intentar millorar-ho. De totes maneres, en general, funciona raonablement bé sempre, en general. D'acord. Ja estem gairebé en el moment. Ja la Conchi, que feia el dubte que no se l'obria, de l'alerta, que no se li obre el botó. Si algú, com ella, no s'us obre, feu incidència. Entenc que s'hauria d'obrir, com ha fet ara el Xavier, de clicar i que es desplegui la pantalla de prompts. Llavors sí que d'allò seria fer una incidència amb la pantallazo de la incidència i veure què passa, si a algú més li passa també. Crec que més o menys ja hem respost a alguna. Repassarem totes i farem resposta a totes. Si alguna ha quedat sense contestar també les contestarem i rebreu el document de fax, el penjarem al Moodle, així com les presentacions que heu vist i també la gravació d'avui també us la penjarem. I ja està, qualsevol cosa, si tenen algun dubte, entenc que ha d'anar tot via SAU, i ja us adreçaran si és alguna incidència que pugueu resoldre des de la vostra unitat, Xavier Alzaga, això ja es donaran resposta. T'has mutejat. Perquè tenim 5 plataformes que una incidència pot ser qualsevol de les 5 plataformes. Clar, llavors ja redirigirà a la que sigui. Des del SAU redirigeixen a quina plataforma. M'he oblidat d'una plataforma, no són 5, són 6, que és la plataforma de formularis IS3.
D'acord, sí, és més complex del que sembla, no? Des de fora o des de quan tu omples. Vale, doncs res, sí, Xavier, si vols dir alguna cosa més, si no ja donaríem per finalitzat el webinar. Doncs no res, que moltes gràcies per les explicacions, Xavier Alzaga. Moltes gràcies a tots els que heu assistit a la sessió d'avui per la vostra participació. Crec que hem batut el rècord de preguntes, no? Em sembla que 77 Sí. no havíem arribat mai. Sí. Per tant, ens queda una miqueta de feina també. I bé, així em sembla que donem el cicle de webinars de l'exposició dels materials grupals per tancat.